Pla de reobertura a Puig-reig. L'Ajuntament de Puig-reig adopta el Pla d'Obertura Progressiva d'Activitats que ha entrat en vigor a partir d'aquest dilluns 23 de novembre amb el primer tram de la desescalada. En el municipi de Puig-reig es concreten en les mesures següents. Escola de Música Municipal. Es reprenen les classes presencials seguint els grups estables amb un màxim de 6 alumnes per aula. La resta de classes es faran telemàticament. Biblioteca Municipal. Ampliació de serveis. Es reobren els parcs infantils i instal·lacions exteriors esportives de lleure del municipi, la sala polivalent de la plaça Nova per a actes culturals i socioeducatius amb control d'aforament, el camp d'esports municipal només per als jugadors que participen en els entrenaments, pavelló esportiu municipal només per als jugadors que participen en els entrenaments. Espai d'assaig de grups musicals a Cal Pons, amb un màxim de 6 persones. Sala Doctor Llaveries, per a actes culturals i socioeducatius amb control d'aforament. Teatre de l'Ametlla de Merola, amb control d'aforament. I espai museïtzat de l'Església de Cal Pons, amb control d'aforament. No obstant això, continuaran tancats l'espai de la Llar d'Avis i activitats per a la gent gran, l'espai jove de la plaça de la Creu, la biblioteca i l'espai queda't de l'Ametlla de Merola i el centre cívic de Cal Riera. Cal recordar que segueixen en vigor el toc de queda de les 10 del vespre a les 6 de la matinada, el confinament perimetral del municipi des de les 6 del matí del divendres fins a les 6 del matí de dilluns, i les activitats socials han de tenir un màxim de 6 persones corresponent a la bombolla de convivència habitual.